Gràcies, Maria. I al fil d'això, qui sap molt d'incendis és el nostre enginyer Ferran Dalmau, enginyer forestal, que avui ens parla de la importància de les conques de rius ben aforestades. L'excés de vegetació pot afavorir els incendis, però la falta pot ocasionar més problemes hidrològics. Per exemple, els cultius en terrasses i bancals frenen la velocitat de l'aigua en cas de desbordament. A banda de la quantitat de pluja que cau, que és important, és més important també, dins de la part d'hidrologia, el que hem vist als camps de cultiu, de si tenen terrasses o no tenen terrasses, que frenen la velocitat de l'aigua i l'aerosió. Tota aquesta terra arrossegada ha anat cap avall, perquè l'efecte que tenen les terrasses i els bancals és que laminen l'aigua i afavoreixen la infiltració. Quan s'han anat eliminant els bancals i s'han fet noves plantacions en les quals està tot plantat en una única terrassa, i és el que ha fet que les riuades, aigües avall, tingueren molt més poder destructiu perquè tenien més velocitat al no frenar i moltíssima més càrrega de sediments. Per tant, és una massa més densa amb més capacitat per a fer mal. En aquest cas està la confluència del riu Bunyol i el riu Magre i podem veure com tota aquesta zona que s'ha cremat en successius incendis, el més important, el de Cordes de Pallars en 2012, podem veure que són zones que estan desprovistes de vegetació. Eixa falta de vegetació provoca que en molts casos l'aigua pugui baixar amb molta més facilitat. Això que estem veient ahir és sòl fèrtil, d'acord? El sòl fèrtil tarda 1.000 anys aproximadament en formar-se un centímetre de sòl fèrtil, segons dades de la FAO. Per tant, tot això és fertilitat que estan perdent les nostres terres, tant agrícoles com forestals. I no ens podem permetre, en aquests processos de desertificació que estem patint, no ens podem permetre perdre tota aquesta quantitat de terra. Mireu, el caixer del barranc, és a dir, el caixer del riu, perdó. Com podeu veure, hi havia moltíssima profunditat i moltíssima força. I és interessant perquè, en primer lloc, tot i que ha desbordat, es veu que la vegetació ha aguantat bé. Tota aquesta aigua arriba des de les parts altes de les conques que hem vist abans, que si tenen sols agrícoles de nova implantació que no estan abancalats i tenen sol forestal que no té la vegetació adequada, acabem provocant que tota aquesta terra és la que faltava allí dalt, és la terra que ha arribat a parar ací baix. Les conques ben forestades, ni amb excés de vegetació, que genera un problema d'incendis forestals, ni amb massa poca vegetació, que genera un problema des del punt de vista de la hidrologia, és important trobar aquest punt d'equilibri i tindre el nostre territori ben gestionat per a reduir la capacitat dels danys que podem trobar en fenòmens meteorològics adversos com el de la Dara que hem patit en octubre. Com diguem sempre, salut, trellat, gestió forestal i gestió agrícola i sostenibilitat.